Dic Jaume i vull demanar perdó. Fa uns dies vaig cometre l'error més gran de la meva vida. Vinga, Jaume, que vas molt bé, segueix així. No t'oblidis de plorar, Jaume, que si no, no compta. Collons, però és que no tinc ganes de plorar, Rafael, no tinc ganes de plorar. Doncs apreta, Jaume, apreta, fes així. Para. Hola, em dic Jaume i vull demanar perdó perquè... És que això és molt fals, Rafael, collons, és que fals. No, Jaume, que no es nota. Collons. Hola, em dic Jaume i vull demanar perdó. Mira, Rafael, això és una puta merda, no vull fer-ho. No vull fer-ho, a la merda, prendre pel cul. Hola, tu, ja està. Jaume, per l'amor de Déu, eh? Que la gent de Catalunya t'ha cancel·lat. Cancel·lat de què? Què collons vol dir això? Jaume, si no demanes perdó, eh? Estàs perdudíssim. La gent per Twitter dirà coses molt fees de tu. Però és que a mi això me la bufa. A part que jo no tinc Twitter, no ho veuria. I a veure, Jaume, no em siguis paleto, eh? Això és de primer de youtuber. Quan la cagues has de fer un apology vídeo. Un què? Ai, de veritat, Jaume, t'ha d'explicar tot. O sigui, has de fer un vídeo demanant perdó. Però és que no considero que hagi de demanar perdó, Rafael. Collons, vaig posar una cosa i així al final ha sortit malament i ja està, tu, seguim amb la vida. Però és que és igual el que tu consideris, Jaume. Vols que la gent es fiqui amb tu per internet? Eh? És això el que vols? Per favor, que m'és igual, Rafael, que me la repampinfla. Que la repampinfla. Que m'importa tres collons i mig. A part que la gent ja s'ha oblidat d'això. No, Jaume, la gent no s'ha oblidat de tu encara. Mira, mira aquest tuit. Però és que, mira. És que no vull veure, Rafael, és que... Aquesta piulada és teva. Ja, però perquè encara jo no m'he oblidat... Vols deixar d'intentar marejar-me? No t'estic marejant, Jaume, t'estic mostrant la realitat tal i com és. Calla la boca ja, capsigrany. I vinga, que hem d'anar a fer feina. No, Jaume, feina ara no, jo. Jo volia tenir un amic cancel·lat. Jo volia ser el seu. On anem? A la granja del veí, a munyir la vaca per tenir llet. Uau, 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 espera, espera, espera. Què passa ara? Em nego a ser partícip d'aquesta aberració. Què collons estàs dient, Rafael? Quina aberració? Que el segle XXI encara segueixi consumint llet materna d'un animal és escarós, denigrant i aberrant. Entesos? A veure, xato. Beure llet de vaca és el més normal del món. No, Jaume, no és normal. S'ha normalitzat, però no ho és. És com si ara vinguessin extraterrestres, anessin als hospitals a la planta de maternitat, eh? Separessin els fills i filles de les seves mares, agafessin a les mares i... les comencessin a munyir. Oh, Rafael, però quina imatge! És així si tinc raó, Jaume. Per això jo no bec llet. Beure llet no en veus, però bé que menges formatges. Què té a veure el formatge amb la llet, Jaume? Doncs que el formatge es fa amb llet. No, això no és veritat, Jaume. Això no és veritat. M'estàs enganyant, m'estàs enganyant. Ja que és burro. No t'estic enganyant, Rafael, pots buscar-ho? És el que estic fent. Què? Rafael, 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 relaxa't, eh? Rafael, tranquil. M'estic marejant. Rafael, per l'amor de Déu, no et maregis. Em marejo, Jaume. Rafael, sisplau. Rafael! Rafael! Caco la meva estampa. Me l'emporto igualment. Bitxos! Bitxos! Vaques! Ostres, quantes vaques! Esteu atrapades. Jo us salvaré. Greta Thunberg, això ens va per tu. Veniu, vaques, veniu, que us salvo.